1, 2, 1, 2, 3, 4. Siempre dividía a despais. I quan s'avorria, jocs online, anava amb sa mare a comprar. Així l'ajudava. Però un dia no se va encendre. Per un dia no se va encendre. Per un dia no se va. Però un dia cascos. S'autobús, sa carpeta varios, no té res que aquest va dir es metge, no té res que aquest va dir es metge, no té res que aquest. No té res, va dir es metge. No té res, que es va dir es metge. No té res, aquest. No té res, aquest.